Potser és el moment ja d'acabar. Última pregunta, si algú vol fer alguna última pregunta. No? Com els casaments, que parliano, que callin per sempre. Mireu, de tota manera teniu l'oportunitat de seguir parlant amb ells. Ara ens anem a sopar al local, farem un sopar popular, que el tiquet val 6 euros. Si algú s'hi vol apuntar, doncs ara de seguida anirem cap allà. Sí, sí, ja ens anem. Molt bé. Esquerra Republicana que ha posat les sigles vostres a la seva campanya. Doncs no es pot fer res. Ara com diria que dius, jo ara què dic, no? T'explico. I per tant, doncs, us pegueu unes cosetes i seré breu perquè així després podrem fer un tot de menys segons, no? Bé, la primera reflexió que crec que val la pena fer és que la independència de Catalunya ara ja no és un projecte d'aquells d'anem cap a la independència, sinó que la independència del nostre país avui és un projecte polític d'urgència nacional. Estem coneixent dades. La darrera, la més dramàtica de totes, que avui s'ha fet pública, 840.000 aturats ja en el nostre país. Més d'un 50% d'atur juvenil. Tots tenim algun familiar o algun conegut que té fills o filles, o si és una persona jove, que estan emigrant al nostre país perquè no troben feina avui a Catalunya. Estem parlant de les persones més ben preparades, en general les persones llicenciades que acaben carreres tecnològiques. I això està passant avui a Catalunya. És el primer any, aquest any 2012, després de 100 anys, que Catalunya és un país d'emigració. Ha marxat més gent de Catalunya que no pas persones que han vingut a treballar al nostre país. Això no passava des de fa més de 100 anys. Des d'allò que el meu avi se'n va anar a Cuba, doncs des de llavors, que emigrava al nostre país, era un país d'emigració, no passava. I el que ens estàvem manifestant el dia 11 de setembre, que era per la independència, no era una manifestació només romàntica o només emocional, era el crit de desesperació de necessitem un projecte polític que de forma immediata, que el més aviat possible, ens permeti sortir del clot on estem situats com a país. I tot això per què ho dic? Perquè quan escoltem que el projecte del candidat Mas o de l'actual president de la Generalitat és la convocatòria d'una consulta en els propers 4 anys, doncs escolteu, a mi això em neguiteja moltíssim. No per la qüestió de la consulta, que hauríem d'aclarir algunes indefinicions, sinó per això dels 4 anys. En els darrers 3 anys, el nostre país ha triplicat la taxa d'atur. En els darrers 2 anys hem passat d'un 30% d'atur juvenil a un 50% d'atur juvenil. Què vol dir una consulta en els propers 4 anys? L'any 2016. Que cal 1,5 milió de catalans a l'atur per convocar un referèndum sobre la independència, que cal un 70% de tot juvenil. Això és el que demostra la poca convicció que hi ha en tot això que està passant. Perquè si realment anéssim cap a un projecte irreversible, que no té marxa enrere, el que ens trobaríem és amb una data clara ja de convocatòria d'un referèndum d'independència, amb un missatge clar. Doncs estigui dient com a Escòcia que a la tardor de l'any 2014 es convocarà el referèndum d'independència i se'ns estigui dient que davant d'un estat espanyol, que el més global, com tots ens imaginem, és que bloquejarà la consulta, bloquejarà el referèndum perquè no el farà, no el permetrà que es faci, llavors anem cap a una declaració formal i solemne d'independència des del Parlament de Catalunya. I això és el que avui ens estaria explicant al país. I una vegada més, qui ho explicarà al país? Qui serà Solidaritat Catalana per la independència? Una vegada serem nosaltres els qui farem actes a tots els pobles de Catalunya que puguem i farem una campanya electoral molt intensa per explicar al poble de Catalunya que efectivament la independència és urgent per qüestions econòmiques, socials, també de protecció de la nostra llengua, de la nostra identitat. Que anem a convocar un referèndum d'independència com a màxim l'11 de setembre l'any 2014, perquè nosaltres sí que ho portem al programa electoral i sí que ens hi comprometem. I si l'estat espanyol l'impedeix, el bloqueja, l'obstaculitza, tindrem tota la legitimitat democràtica davant del món per declarar formal i solemnament la independència de Catalunya. I això és el que anem a fer en aquesta legislatura. Bé, això és el que anem a fer si tenim prou força política per fer-ho, evidentment, perquè d'alguna manera unes
eleccions, i això per assignar la força política aquí per tocar. N'hi ha que hi confien en Convergència, en el president de la Generalitat. Bé, nosaltres no som qui per, evidentment, donar lliçons ni dir-li a la gent o forçar la gent a que desconfiï, perquè el com que li fa il·lusió. Però tots els que teniu un habitatge, vosaltres confieu en que aquest habitatge no es cremarà ni que aquest habitatge s'inundarà. I llavors el que feu és contractar una assegurança. Esteu convençuts que ni s'incendiarà ni s'inundarà. Però contracteu una assegurança, ves que no passi. Doncs escolteu, feu això també en política. Les persones que realment confien tant que tot això anirà bé, que contractin una assegurança política. Aquests són nosaltres. Si tot va bé, escolteu, parlin un llum. Serem feliços, anirem al Parlament, declararem la independència i farem tots pinya. Però tinguem una assegurança preparada. Com deia la Verma, posem tots els dos al mateix cistell, perquè i si no va bé? I si us hi comencen a renovar-los? I si el Duran i Lleida de la Joan Ortega comencen a fer més la guitza del que ens passarà? I si l'Isidoro, el Feiner, vull dir, president de la Caixa, comença a trucar i es posa una mica impertinent? I si el Salvador Alemany, president de Vertis, que és el principal assessor econòmic del president de la Generalitat, Artur Mas, li diu, home, Artur, vols dir que això ens convé? Que la nostra compta de resultats ara és molt gruixuda, aconseguim molts milions d'euros de beneficis. I si la dona d'Artur Mas li diu, escolta, vols dir que no t'estàs complicant molt la vida, que aquests espanyols s'estan posant? I, clar, ell no aporta 30 anys de militància política, sent conscient o sent molt conscient del que tenim entre mans que ens estem fent. Doncs aquí és on ha d'haver-hi una assegurança política, aquí és on solidaritat entre nosaltres. Perquè què tenim nosaltres que no tenen els altres? I ara ja ho podem dir, fa dos anys encara no ho podem dir. Què tenim nosaltres que no tenen els altres? Que ja ho hem fet. La credibilitat. En 32 anys de Parlament de Catalunya, fins que no hi arriba solidaritat, mai s'havia presentat una llei d'independència al Parlament de Catalunya. En quantes campanyes electorals els partits polítics, en aquests darrers 32 anys, han apel·lat al vot independentista per aconseguir força política a l'hora d'entrar al Parlament de Catalunya? Quants? Moltíssims. Quantes vegades ha votat en clau independentista esperant, tenint l'expectativa que això es traduiria en acció política al Parlament de Catalunya? Doncs mireu, fins que tres diputats de Solidaritat Catalana per la Independència no hem estat en el Parlament de Catalunya, no s'ha presentat una llei d'independència. I ja em direu, 102.000 vots que vam aconseguir. I en els últims 32 anys, és a dir, 136 diputats per 8 legislatures que hi ha hagut en aquests 32 anys, què ha passat? Ho tornarem a fer, no tinc cap mena de dubte, perquè ja ho hem fet. I fa dos anys no ho podíem dir perquè, clar, era la primera vegada que ens presentàvem i d'alguna manera us havíem de convèncer que aquesta vegada anava de veres, que aquesta vegada anava de debò. I hem estat picant bé, en el Parlament. I hem estat picant ferro. I el ferro estava molt fred, jo asseguro. Quan va començar la legislatura, ens deien allò de que som independisme express. I dius, no. De fet, quan és express està més bo. El cafè, que no pas quan surt aigua lit. Però bé, en qualsevol cas, hem hagut d'aguantar aquesta punyeta, no? Allò de mirar-te, mirar-me per sobre l'espatlla, de dir, vosaltres ho voleu tot de seguida, vosaltres no sabeu com estan aquestes coses. Doncs, haver esperat, i aquests dos anys que hem perdut en el Parlament de Catalunya, manejant la perdida del pacte fiscal, són els que ens han portat a l'actual situació. Ara hi ha un canvi de paradigma, sembla. Ara hi ha un canvi de paradigma, sembla. Doncs molt bé. Cal que l'independentisme fer, que l'independentisme explícit, que l'independentisme que ha estat l'únic vot útil independentista en aquests 32 anys, tinguem la màxima força en el Parlament. A partir d'aquí, si tot va bé, com us deia, doncs endavant. I si no, hi haurà una alternativa política i una opció política que són nosaltres que prenem. Però també jo us vull fer una segona reflexió. I és, imaginem que tot funciona i a l'any 2012 Catalunya té la independència. També hem de reflexionar quina independència anem a construir. Quina Catalunya lliure anem a construir. Amb què i per quines finalitats utilitzarem el poder polític del qual ens l'hem dotat i la recuperació de l'espoli fiscal de 17.000 milions d'euros.
I aquesta pregunta no és sobrera, perquè els altres n'estan parlant. L'altre dia li feia una entrevista a Tomàs al programa aquest de Salvados, del Jordi Euros, ja no recordeu, no? I li diu, bueno, presidente, diu, quan Catalunya sigui independent, trauran els peatges, no? Diu, no. Diu, bueno, però almenys sí que trauran el copagament de les farmàcies. Diu, no. Bueno, però acabaran amb les retallades? Diu, no. Però ens podem jubilar com a mínim a 65 anys? Va dir, no. Diu, hòstia, no aneu vostè de solidaritat i quasi que m'ho repenso, això de la independència. Perquè si el poder polític del qual ens anem a dotar i la recuperació de 600.000 milions d'euros de poder fiscal no serveixen, com a mínim, per acabar amb la màfia dels peatges, per acabar amb la retallada de la sanitat i l'educació, per acabar amb castigar els pensionistes i els jubilats del nostre país amb els copagaments, i per aconseguir realment una Catalunya de benestar i que ens puguem jubilar als 65 anys, que per això hem pagat les cotitzacions socials en tota la nostra vida, doncs si no serveix per això, a què hem estat denunciant l'espoli fiscal? A què hem estat denunciant que Espanya roba? A què hem estat denunciant la manca del poder polític per solucionar els problemes que tenim com a societat? Doncs nosaltres volem una Catalunya lliure, i volem una Catalunya lliure de peatges, i volem una Catalunya lliure de pagaments, i Catalunya lliure de retallades, i volem que els nostres joves es quedin a treballar al nostre país i hi hagi beques universitàries, i volem destinar aquests recursos econòmics no als amiguets, sinó al poble. Perquè el que estava dient és que en aquesta Catalunya lliure seguiran guanyant la pasta els d'Abertis, seguiran tenint els beneficis que en aquests moments tenen, seguiran amb el poder de les mutuals sanitàries privades, que són els que sempre pressionen perquè no s'inverteixi la sanitat pública, perquè mentre la sanitat pública estigui en la situació de precarietat en la que ara està, hi haurà molts catalans que faran l'esforç de pagar-se una mutuals sanitària privada. Clar, si s'acaben les llistes d'espera, si els serveis d'urgència funcionen com han de funcionar, si quan demanes a la pediatra te la donen immediatament, si tenim una sanitat com la que tenen els països tan desenvolupats com nosaltres a nivell europeu, doncs evidentment ja serà un luxe pagar-te una mutuals sanitària privada. Ja només ho farà un tant per cent molt petit de la població, però no ho farà el 25% de mutualisme que tenim avui al nostre país. Aquí hi ha uns poders fàctics al nostre país. Aquí n'hi ha uns que han manat des de sempre, que ja manaven a la restauració, que van manar a la dictadura Primo de Rivera, que van manar al franquisme, que van manar durant 32 anys d'autonomia de Catalunya. Doncs la independència no és perquè aquests continuïn fent el de sempre. És perquè, si fan les coses bé, puguin, evidentment, continuar fent la seva tasca econòmica. Però la independència i la recuperació del poder polític és pel poble. És perquè tots ho puguem aprofitar, tots ho pugueu gaudir i ens en puguem sortir millor. I jo us faig aquesta reflexió perquè en el moment zero de la independència més val que estiguem forts els independentistes que defensem aquest tipus d'independència política, perquè embolicats tots amb la bandera llavors es poden fer moltes barrabassades. Embolicats tots amb la bandera i amb l'eufòria col·lectiva llavors aquí ens faran passar gat per llebre i bou per bèstia rosa. Que ja ho estan fent ara. Perquè clar, arredors de la manifestació i convocant immediatament eleccions ja no es parla de moltes coses que estan passant. Ja no es parla del tancament de les farmàcies i que no estan tocant. Ja no es parla de l'atur, ja no es parla de la crisi, ja no es parla de retallar, ja no es parla de moltes altres coses. Moltes altres coses que tenen responsables polítics. Perquè si tot això ha passat i s'ha agraujat és perquè en aquests dos anys, en lloc d'estar fent una acció política per solucionar aquests problemes, s'ha estat defensant pactes fiscals impossibles i projectes absolutament inviables. I nosaltres com a independentistes, i evidentment nosaltres, que defensem els interessos del nostre país i que defensem la bandera, però també diem que, veieu, potser que algú no ha fet una massa de tot això. I hem de reflexionar-hi. I hem de reflexionar-hi. Tenim 4 setmanes de campanya. Per cert, que els mateixos que diuen que no sortim a les enquestes són els que tenen els diaris de comunicació. Els grups O2, que cobren 8 milions d'euros de subvenció per existir, que tenen els préstecs de la caixa de pensions, els grups Tetas, el periódico, tots aquests. És a dir, això també una part perquè les enquestes comencen a acostumar que són armes de destrucció política al nostre país. Al nostre país i a tots. En definitiva, aquí sí que no tenim cap altra diferència. I la nostra credibilitat respecte a tots aquests poders fàctics també és una. I és que som l'únic partit polític que té 0 euros de deutes en bancs i caixa.
no tenir cap crèdit, no tenir cap préstec amb els que controlen i mouen els fils de tots aquests poders fàctics que són els que volen que Catalunya continuï com sempre. Igual d'escanyada, sigui lliure o no sigui lliure. 0 euros, això ens dona llibertat. Per què nosaltres podem enfrontar-nos a Abertis i implicar-nos en el món d'avui pagar? Perquè no els hi devem res. Per què som l'únic partit polític del Parlament de Catalunya que ho ha fet? Per què som l'únic partit polític que hem tornat als teletacs? Quan és una campanya que voleix un ampli suport social. Per què? Com que no els devem res, no rebem la trucadeta, no ens poden pressionar. Per què som l'únic partit polític que posem una comissió d'investigació per l'estafa de les participacions preferents? Després altres s'hi van sumar, perquè els que vam iniciar i vam posar la comissió d'investigació vam ser nosaltres. Per què? Hi ha qui té uns deutes i qui rep les trucadetes. I no tenir deutes i no demanar crèdit, doncs et fa, evidentment, organitzar campanyes més austeres, implicar-te molt més a l'hora de fer una campanya en el sentit de l'esforç personal que representa, però ens dona llibertat, i això és impagable. Poder fer el que vulguis en funció del que decidim col·lectivament que hem de fer és un privilegi polític. I en aquest sentit, solidaritat és això, una eina al servei del poble, una eina que no té cap dependència, una eina que les seves llistes les fem votant els nostres adherits, des del primer fins a l'últim. Si la Núria Coral és la número 3 de la llista de Tarragona és perquè l'han votat els companys i les companyes. No ha anat a fer la pilota a cap membre de l'executiva nacional de solidaritat per dir a veure si em col·laboren una mica amb les llistes. Si l'Albert Pereira és el número 1 de la llista de la circumscripció de Barcelona és perquè així ho han volgut els companys i les companyes, perquè no s'hi va presentar cap rival. Doncs és perquè així ho han volgut els companys i les companyes, i si la Caritat García Selma, que és el número 2 en aquest cas de Tortosa, també ha estat perquè ho han volgut els companys i les companyes. I direu, i això, d'acord, és democràtic, és molt bonic, però exactament quins avantatges té respecte al procés d'independència? Doncs molts, perquè clar, si els han votat els companys i les companyes perquè són la gent més preparada de la nostra organització, més implicada de la nostra organització, més entusiasta de la nostra organització, és a dir, els millors que podem posar a disposició del poble per representar-lo en el Parlament de Catalunya. Perquè el filtre l'han passat espantant, l'han passat treballant, demostrant la seva capacitat. Ara, quan les llistes fan a dir, doncs t'acabes trobant, però això no té cap cos, que falsifica el seu expedient acadèmic dient que és llicenciada en psicologia quan no és llicenciada en psicologia. O que va a la consulta sobre la independència i vota, no. Això és amb això. Sí, clar. Quan es fan a dir, o amb la troben una presidenta del Parlament, que és Núria Gislert, que li fa una entrevista al País, li proposen que es disfressi de fada, i diu, i va i fa. I va i ho fa. I encara tots aclamaràs. Per la fotografia. Imagineu el Bono, disfressat de Marco Merlín, o el president del Parlament Fats. Us imagineu? Llavors passa, passa el que passa. Passa el que passa. Bé, solidaritat, això no ens passa, i n'estem molt, molt orgullosos i molt contents. I l'última, el discurs de la por. Hem de combatre'l amb simpatia i amb intel·ligència. Tot aquest discurs, no? Que si la independència no ens la deixaran fer, i no es pagaran les funcions, i tot serà un desastre. Jo sempre dic una cosa que em sembla que és un argument de moment. Mireu, l'estat espanyol és l'estat que al llarg de tota la història de la humanitat, al llarg de tota la seva existència, de més de 3.000 anys, com dius, més de 3.000 anys, doncs, al llarg de tota aquesta dilatada vivència col·lectiva i històrica de l'estat espanyol, és qui més territoris al llarg de la història de la humanitat s'haguem independitzat. És els qui més en saben. Els espanyols són els qui més en saben d'això de les independències. Perquè cada 2 per 3 se'ls independitzava el país. Tenen la mà trencada. Ens ho haurien d'explicar ells com es fa. Doncs mireu, cap d'aquestes independències ha estat amb el consentiment de l'estat espanyol. Cap d'aquestes independències ha estat perquè els hi han deixat l'estat espanyol. Cap d'aquestes independències s'han fet amb el plàcid de l'estat espanyol. I el més important, cap d'aquestes independències ha volgut tornar a formar part de l'estat espanyol. Cap. Tots estan a marge contents d'haver-se alliberat i de ser un estat independent. I el rei d'Espanya només és rei de l'estat espanyol. No com la reina Anglaterra, que amb la Commonwealth és la cap d'estat de molt estat.
Doncs si tot això ha passat és per alguna cosa, i clar, imagino que Catalunya serà un estat perfectament viable, com ho és Uruguai, com ho és Argentina, com ho és Guinea Equatorial, com ho és Togo, com ho és l'Illa de Guam, o com ho és qualsevol d'aquests països. És a dir, que el discurs de la CUP, no ens creguem cap d'aquestes mentides, són fruit de la desesperació i anem amb el cap ben alt, confiats, i fem entrar a les urnes el 25 de novembre, fem entrar el crit, el clam de l'11 de setembre. Fem entrar el crit d'independència a les urnes el proper 25 de novembre. Fem-ho pel nostre futur, fem-ho perquè és l'opció més intel·ligent i fem-ho perquè és el que ens farà sentir més a gust quan al vespre del 25 de novembre veiem els resultats electorals. Moltes gràcies. Envia al Tribunal Constitucional i declara nul·la la llei que aprovi el Parlament de Catalunya, llavors què farà? No, llavors
nacional tenia una guixeta, que digui presidents frustrats que no li han deixat fer una consulta. No. Ja. A més internacional, si vas a una declaració d'independència, s'ho veuràs. Feta. Llavors, doncs, parlem-ne. Però, si vostè no li deixa fer una consulta, què pensa bé? Perquè si es conforma, a mi no li vull explicar més històries. Si vostè no li deixa fer una consulta, declari la independència, que el dret internacional públic ja reconeix aquesta via per constituir nous estats i ho ha ratificat el Tribunal de l'Haia, en el cas de Kosovo, i a més això ho va reconèixer Alemanya, els Estats Units, les principals potències internacionals, i llavors en parlarem amb vostè, que ha demostrat que té ganes de fer alguna cosa si li prohibeixen la consulta. I aquesta és la nostra proposta. Tot això s'hi pot anar acompanyat d'un govern d'unitat nacional, perquè sigui el màxim de potent possible, millor. Tot això s'hi pot anar en un procés que intenti en una primera fase, com us deia, la convocatòria del referèndum, un cert acord amb l'estat espanyol, unes certes regles del joc comunes. Perfecte, nosaltres hi confiem molt poc en això. Però no quedarà per nosaltres. Ara, aquesta fase s'acaba el 11 de desembre 2014, si llavors l'estat espanyol bloqueja, a l'any 2014, a la tardor de l'any 2014, es fa una declaració solemne formal d'independència. I això ho entenem en aquests propers dos anys. Que és temps més que suficient per fer una independència, perquè a més hi ha una qüestió. El meló ja està obert, i el meló l'ha obert al poble de Catalunya. Una vegada un procés d'aquestes característiques s'ha obert en canal, has de tancar ràpid el procés, perquè si no es podreix, si no s'infecta. Tu quan vas al quiròfan i comença amb una operació i obres, allò has de tancar amb les següents hores, perquè si no pot haver-hi problemes, pot haver-hi disfuncions. Llavors, l'atac aquest sistemàtic, el discurs de la por, etc., al final acaba generant desànim, acaba generant frustració, acaba generant desencís, acaba creant una situació enrarida en la pròpia societat. Per tant, ara que hem obert el motor, fem-ho en els temps que toca des del punt de vista dels ritmes internacionals, però no es pot allargar ni un any més que l'estrictament necessari. Aquí és on ens fa tanta por, això que comentàvem abans, allà cap al 2016, doncs ja continuarem la consulta. I em sembla que no em deixo res. Aquí, doncs, el teniu en el... Sí. Tenim el full de ruta aquí perfectament. Jo hi afegiria, si una cosa d'això que estàs dient, d'això de la necessitat d'eternitzar el procés, no? I per què? Jo crec que un procés d'independència a Catalunya actualment el que provoca més és il·lusió. Però, evidentment, davant de tots els canvis hi ha un punt d'incertesa. I clar, això fa necessari que els processos no s'eternitzin, perquè no es podreixin. I ahir es va fer pública una enquesta, suposo que ho vau veure, que s'havia fet entre els empresaris, que havia fet la PIMEC entre, no sé, 2.000, crec, empresaris de Catalunya. Els resultats eren espectaculars i el propi president de la PIMEC deia que estava sorprès per la rotunditat que el 60, no sé quant per cent de... dues terceres parts dels empresaris estaven per la independència, els empresaris consultats, o que estan, o que veien les coses el que són. Clar, per cert, per TV3 deia, el resultat és molt és diferent si amb els empresaris que facturen més del 30% a Espanya. Jo avui ho he mirat en detall, no? És el 50, llavors el 55% dels empresaris que facturen més del 30% a Espanya també volen la independència. O sigui, ho podria haver dit una mica més clar, no? Però vaja, a vegades és allò com el dels salvados, no? Que sembla que et tiris pedres a la teva pròpia teulada. Bé, però hi havia una cosa, que també es dedueix aquesta enquesta, que és que els empresaris volen que el procés sigui ràpid. Perquè el que no volen és allargar la situació de provisionalitat o incertesa indefinidament en el temps. I és, jo crec, que d'una lògica incontestable. Els empresaris són gent que estan, que entenen de les lògiques econòmiques, que entenen perfectament el discurs que fem nosaltres i els altres de, i amb les associacions i les entitats independentistes i les organitzacions empresarials pròpiament independentistes sobre els avantatges d'una Catalunya independent, i per això dues terceres parts estan per la independència, però també el que no volen és que s'allarguin el temps una situació d'inestabilitat i d'incertesa. Per tant, això que reclamem nosaltres, això que deia l'Oriol, ho reclamen amb tota la lògica del món els empresaris. Quin sistema polític voldries tu per Catalunya?
n'hi ha moltes democràcies, no? La Suïssa no és igual que l'Alemanya o que la francesa o que la nostra. Nosaltres, evidentment, és una república catalana amb el màxim de participació democràtica que podem trobar com a referent a nivell europeu. Nosaltres, amb el programa electoral, portem una democràcia catalana on incorporem un sistema de llistes obertes, per exemple, per escollir els nostres representants, amb sistemes de garantia també de la proporcionalitat. Sí, nosaltres fem un sistema de llistes obertes, vull dir que a l'hora de posar les nostres llistes es presenta tot el que vol i cada territori té un nombre de vots i vota qui més li agradi. En el cas polític plantegem un sistema de llistes obertes amb una correcció final també que no perjudiqui la proporcionalitat, és a dir, si hi ha una opció política que té un suport important, doncs ha de tenir, s'ha de visualitzar en el Parlament, però seria bàsicament un sistema de doble votació. Això a Alemanya funciona exactament així, etc. Però bueno, és a dir, que per una banda tu votaries el candidat que més t'agrada, clar, quina és la persona que més t'agrada que representi, però també faries un vot ideològic, és a dir, escolta, tu quina ideologia tens, no? I per tant, sortirien escollits per llistes obertes els candidats més votats, del teu o d'altres partits, però hi hauria també uns diputats que representarien la composició ideològica d'aquell país. Perquè si no podries trobar que un partit polític pogués acaparar gairebé tota la representació en una cambra parlamentària i el factor ideològic és difuminat. Però són qüestions molt tècniques. També el plantejament de sotmetre a referèndum totes les qüestions importants. Nosaltres també ho tenim això internament. Els nostres estatuts, qualsevol decisió d'especial transcendència se sotmet a referèndum intern, ja sigui les coalicions electorals, els pactes de legislatura, ja sigui el tema del pacte fiscal, per exemple, la nostra posició, que es va sotmetre al referèndum. Per tant, nosaltres aplicaríem també això a un model d'estat. És a dir, una democràcia participativa avançada que ens permeti ser també un referèndum en tot aquest àmbit. Si fos així, llavors tot el problema de l'idioma i dels peatges, tot això, un referèndum i el poble... No, clar, no, a més que nosaltres un dels elements que incorporem és que els ciutadans recollint un determinat nombre de signatures convoquin els referèndums. Perquè l'actual sistema aquí, que és molt poc democràtic, consisteix en que els ciutadans poden recollir signatures per fer, per exemple, una iniciativa des del Partit Popular, però després el Parlament pot no emetre la tràmit i passa-se la proposta. Nosaltres diem, escolta, si aquí hi ha 50.000 ciutadans, posem per cas, que demanen la convocatòria d'un referèndum, això no ho ha d'aprovar el Parlament, es convoca i punt, ja seran els ciutadans que decidiran si sí o si no, o que sigui, la qüestió que s'ha sotmet a votació. Aquí podríem trobar-nos que 50.000 ciutadans haguessin recollit signatures per rescindir les concessions administratives respecte a la gestió d'aspectes amb autopistes. 50.000 ciutadans que recollir signatures i es convoca un referèndum de dir, vostè creu que la Generalitat de Catalunya ha de rescindir la concessió a l'empresa Abertis? I es convoca un referèndum. Als Estats Units funciona així. Als Estats Units quan has de votar, per una banda, totes les partits, i a més tens una llista, potser de 14, però un i més, que són les que van acumulant. Això es podria fer igualment aquí, de dir, tu, donant els els dos anys abans de la legislatura vas acumulant totes les peticions de referèndums que es fan, hi ha més car que hi ha un referèndum, i el dia que hi ha les eleccions es vota tot. I aprofita les convocatòries d'eleccions que hi ha, municipals, les nacionals, europees, i allà vas fent la ciutadania. Itàlia, de fet, és curiós, no és un país mediterrani, però Itàlia funciona així. Recollint, són 200.000 signatures, d'Itàlia, força la convocatòria de referèndums. Que després requereixen perquè es consideri invàlid un mínim de participació. Això també és lògic, és un 30 o 40% de participació en detenir perquè allò tiri endavant. Hi ha sistemes i nosaltres, com que internament ja estem organitzats d'aquesta manera, doncs és allò que també volem de cara a l'estat català. És que si no, no teníem credibilitat, perquè nosaltres defensessin un sistema de llistes obertes, la cúpula, en aquest cas hi tindria bastanta
L'estan posant a decisió, com a secretari general, per fer l'assistència. Et perds unes quantes convidades. En qualsevol cas, jo el que, i també el fil d'això, que m'agradaria molt escoltar, hi ha un article molt maco en un blog, em sembla que és el Facebook del Jaume de Barberà, del conductor del programa Singulars, que és de finals d'agost, que parla de lo bonic i il·lusionant que és fer començar de nou una cosa. Perquè és l'oportunitat per construir no només un nou estat, en línia també amb el que deia l'Oriol al discurs del començament, sinó un nou estat eliminant els vicis de l'actual democràcia espanyola, que fan una democràcia de molt baixa qualitat, i construint un estat molt més radicalment democràtic. I això amb un procés de novetat, de crisi en el sentit de canvi, és molt més possible, molt més viable de fer-ho, que no quan estàs a dins d'un sistema, d'un règim, que et posa 50.000 pegues per fer qualsevol cosa. I això és el que hauria d'evitar en un futur estat català, una pregunta que, no sé, potser us podeu trobar, si vosaltres sou independentistes convençuts, que gent us la fa. A mi me la fa. A mi, algun company de penya té una obsessió amb això. I escolta, però clar, quan maneu vosaltres, en vez de robar-los d'allà, robaran els d'aquí, perquè clar, aquí el millet i no sé què i no sé quan. No. El millet i les concessionàries i les illes i no sé què. Sí, són catalans, sí. Però són un producte del subsistema autonòmic espanyol que, evidentment, no en té per pagar les farmàcies, però sí que en té per fer que una sèrie de gent visqui molt bé a l'ombra del Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, amb negocis més o menys legals o al fil de la legalitat, però doncs, tot això construir aquesta democràcia de molt més alta qualitat, ja que havíem de definir com seria, evidentment que a tots ens agraden les llistes obertes o els districtes uninominals on has de votar la persona, igual que la Bisbal o la Secuita votes l'alcalde, sobretot tenint en compte qui és la persona que es presenta i no tant les sigles. Clar que ens agradaria un sistema així, les col·leccions són molt importants, però jo el que hauríem de definir no és feina d'ara, això ho definiria el Parlament de Catalunya, però el més important és que segur que construiríem una democràcia de molt més alta qualitat amb la que la gent s'hi sentís molt més identificada que no pas la que tenim ara. El dia 26 de novembre es pot declarar la independència i aquí hi ha una massa social que... La resposta és no. Per una raó, per mancar de ganes, evidentment, sinó perquè s'ha de negociar amb la comunitat internacional. És a dir, ha de sortir un govern legítim del 25 de novembre que iniciï una negociació formal de la comunitat internacional, bàsicament Alemanya, Estats Units, fins a les països d'Europa, per assegurar el reconeixement de l'estat català quan es declari com a la independència. Ho hem de posar una mica d'aigua a la piscina. Ara, hi ha elements més que suficients com per que tots hem de tenir clar que aquest estat reconeixerà per part d'Alemanya, per part de Estats Units, per part de molts països. Però s'ha de fer aquesta negociació formal i això va de fer un govern legítim. Però aquesta negociació ja més tàmics, doncs dic, això ha de donar un any, un any i mig com a molt. És a dir, no s'ha d'eternitzar tampoc, però sí que s'han de fer les coses a partir de... unes pautes. Altra cosa és que a partir del 26 de novembre sí que comencis a exercir la sobirania en alguns aspectes, l'estat espanyol doncs, es posa de tonto, no? Les transferències financeres, etc. No? Com per exemple, l'Ajuntament de la Lliga que hem fet, deixar de pagar determinades qüestions de l'acord que l'estat espanyol no compleixi, etc. No? Això sí que pot fer aquesta sobirania, però amb això sí que s'ha de ser hem de ser formals i ens hem d'enganyar la gent. O sigui, nosaltres anem al procés d'independència d'any, any i alguns mesos, no més, aquesta és la garantia de solidaritat i ha de seguir tot doncs, el seu constitut. Perquè clar, com que es va deteriorant tant tot... Sí. No, està clar. El que passa és que jo també tinc una cosa. El 2014 és lluny, eh? Com a màxim. Però és que clar, depèn de la majoria que tinguem.
Com més força tindran altres, evidentment, més ràpid serà el procés. Per cada diputat que traiem, un mes més. Quina percepció teniu del que està passant? Teniu una mica o alguna cosa? Ah, continuo a arribar. I què us sembla que teniu alguna idea vostra o teniu alguna... No, és que no hem de tenir. No hem de tenir. És el primer lloc on estem en mans del poble de Catalunya. En segon lloc, la feina s'ha de fer. I en tercer lloc, tenim un 40% d'indecisos, és que ni la gent ho sap. Hi ha un 40% de la ciutadania que no sap el que intenta. I tenir-nos mirar... Què havíem d'arribar? Som Cabrelles, som un país petit. Si vas per la Rambla vas unir a trobar els veïns de Vilafranca. Jo no puc a Orella, o sigui, oblidem-nos dels grans mitjans. Això són tasques de reforç, ja hi estem dedicats. Fa dos anys no sortíem a televisió mai, però fa dos anys i ara, més o menys, ja seria nou de notícies, apareixem. Quan es pot de 20 segons, quan acabar, vas fer el que va ser. Això és molt bo, ja. I a més, nosaltres tenim arguments molt potents. En el bo Corella som infal·libles. Jo això ho tinc contrastadíssim. No hi ha ningú que m'hagi donat un argument sòlid que hagi pogut rebatre els que jo li estava donant per apostar per solidaritat. No? Doncs hem d'anar amb aquesta convicció de dir, escolta'm, el camp de joves és el nostre. A partir d'aquí, sabem de les tediós, les ambigüitats amb què funcionen els altres. Oi, en 32 anys, quina llei d'independència porta Esquerra Republicana al Parlament? Cap, i hi ha arribat 23 diputats, eh? En 32 anys, què ha fet Convergència i Unió? Doncs això, va fotre la remuneta. No? Nosaltres hem complet. No? Tot això no val res. No? I vull pensar que som un poble intel·ligent i que som un poble que valora la feina i que valora la trajectòria. Explicar. Tenim un mes. Mireu, va començar tot plegat amb gairebé la creació d'un nou mina, no? Un nou any nacional, que era el president de la Reina. L'enquesta del record de 65% de la gent creu que farà. I això per què passa? Doncs perquè la gent no és idiota, i la gent va mirant en lupa el que va dient tothom, i perquè la nostra tasca també va fer una tasca de sala. I abans parlàvem també d'un cas, el cas Gallet, no? Per exemple, el Veïres, no? Que ha de fer la funció política, no diputats. Aquí se'ls anaven 0-1, o 0-2, o 2... No, bueno. És a dir, confiem en que hi ha un moviment de fons a la societat catalana. Dediquem-nos a treballar fort en aquest mes que queda. Hi ha un 40% que hi ha de indecisos. I si ho fem, com ho hem de fer, hi haurà un premi en clau de les altres electorals. I perdona que sempre t'acoti, però jo he percebut, ara més que mai, que la gent té ganes de que els hi expliquis i t'expliquis. A mi em passa. Dues anècdotes molt ràpides, l'Oriol sempre explico coses de la meva feina, no? De com reacciona la gent que no està, perquè jo tinc la sort, jo no sóc un polític, ni la gent de solidaritat en general no són polítics de la bombolla, sinó de treballar amb feines normals i parlem durant el dia, el 99% del nostre temps, amb gent que no està tan polititzada com nosaltres mateixos. Dues coses. El sopar de jubilació d'un company ara fa un mes es va passar no ho vaig fer jo, evidentment, no se me'n podria mai de fer-ho a mi, perquè com sap que jo estic en política, es va passar una enquesta entre la gent que estava amb el sopar sobre què votaríem en un referèndum d'independència. I la gent no va contestar, malgrat que el que ho va passar el que ha passat en la llista del que ens havíem apuntat, diu, ara que cadascú posa, o sigui, que cadascú batia al costat del seu nom, o sigui, allò, com ho deia, que ho deixin en secret. No, la gent no va contestar. I va guanyar àmpliament el 5. 21 contra 5 i 8 abstencions. Però és el simple efecte que una persona que va sorprendre, que ja no treballa ni tan sols amb altres, sinó que va ser l'arquitecte que va anar a treballar a la Diputació de Tarragona. Això una. Dues. Els companys de feina, que moltes vegades ens quedem a dinar allí a la feina mateix, a la Corona, els que ho fem i tal, em demanen, bueno, ens has de fer un míting, ens has d'explicar de què va l'assumpte. Hi ha més incertesa que mai. La gent està més disposada a canviar el vot que mai.
Jo sempre havia votat a tal, però, dic la veritat, sempre havia votat a tal, una companya, al PSC, sempre havia votat als socialistes, però aquesta vegada el votaré, saps que no sé qui votar. Si tu em convences, et votaré tu. Sí, i dinar l'altre dia, doncs, vaig anar a dinar perquè dic que la boca plana no es parla, però, doncs, amb els 6 o 7 o 8 companys que estàvem allí, doncs vam estar parlant de... Evidentment, a iniciativa d'ells, o sigui, provocant per ells. Això no m'havia passat mai. Tampoc l'havia anat gaire cartellista, s'ha de dir. Però encara no he sortit els cartells, encara no és una cosa que sigui tan... Els hi farà més gràcia que també quan m'hagin penjat. Mira, és aquell que estic tu vida a dir, no? Però vaja, que la gent, d'acord, està molt més receptiva que mai, el vot orella, i que té tant percent tan alt d'indecisos, és real, és cert, i de gent que per primera vegada en molts anys deixarà de votar el que havia votat. Això, deixeu-me dir que també ens està passant aquí al Vendrell, que fa uns dies que ja hem començat a obrir el local i que l'hem obert i una mica en marxa, i la gent ens entra al local a demanar-nos informació i és efectivament el que rebem, aquesta sensació que és el que tu demanaves, doncs la sensació que tenim és que la gent té molta set i moltes ganes de rebre informació i pregunten moltíssim. Hi ha molts dubtes. Quin tant per cent necessitem per anar de cara a la independència i que els comencin a entrar al canviar-ho el reste? Passem a fer el resultat de solidaritat. En total, més o menys... Però jo crec que la raó és que no hi hagi una majoria absoluta de Sí i Esquerra. I ja m'he deixat, perquè si no s'ho pot anar. Ah, m'ha acabat el pacte fiscal. El pacte fiscal fa 3 mesos, eh? 1, 2, 3. El juliol del guany, eh? No el juliol del 1923. No, no, no. Aquí la clau de volta seria que no pugui haver cap acord polític a Catalunya sense el... Fer la balança a l'altre. Aquest seria la clau. Si això no és així, doncs, bueno... A veure, jo li pregunto, els impostos que estem pagant aquí, aquests moments, són al nivell de quin país el portem? De Suècia. L'IRPF està al nivell de Suècia. Per tant, si no tinguéssim algú que ens està xuclant, podríem tenir unes compensacions socials o semblants... Hauríem de ser polonesos, serien suecs. Doncs mira, com vaig apuntar per dir-ho, exactament amb les mateixes paraules, diumenge, pels programes del matí de Catalunya Ràdio, que amb el suplement fan unes notícies, va sortir per l'interès, si només no som d'estar agravat, i va dir, Espanya només pot recuperar la implicació de Catalunya si ens tracta amb respecte. Què vol dir, no? Puta rebuda. Que se li donen quatre engrunes, continuarem el joc, no? Doncs jo s'hi pago, com un de primera, no hi està... Això li deixo un gran, però no, això. Eh? Si ho van fer sempre, és que no és un... No, però el problema és que... Que diguéssim que no el pacte fiscal, algú dels que sou aquí, diguéssim, us vau quedar parats. Algú s'esperava que Rajoy digués, i tant, hombre, vinga, Artur, formamos. Els de guanyar dos cabells i els va gastar per anar cap allà. Doncs això ho va votar el 20 i no sé quants de juliol, Convergència i Unió, Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya. És com el del federalisme, diu, la independència és difícil, el federalisme és impossible. Doncs la independència és difícil. Que Espanya et signi, que et deixa de robar, perquè s'ha de parlar aquests termes. Quan no hi ha cap regió, província, estat del món que contribueixi o que perdi amb la proporció que perdem nosaltres amb la relació fiscal amb l'estat, s'ha de parlar en termes de laboratori. Tu penses que ho deixaran de fer, però això no ho deixaran de fer mai. De tant en tant tenen algun atac de sinceritat i ho diuen. El Montilla, l'expresident Montilla, la recordo, diu, no, va, és que Espanya no es podia permetre que Catalunya tingués el mateix sistema fiscal que el País Basc. El País Basc és relativament petit dintre del conjunt, i a més ja ens tenen els números fets així. Però sense la... Bueno, i ho va dir el Ruiz Gallardón l'altre dia que va venir a Barcelona, que de tant en tant se'ls escapa. Diu, no, no, Espanya no podria continuar l'euro de cap manera, on són ells els que no podrien continuar l'euro, perquè les xifres, ho volia les economistes, jo no, però les grans magnituds econòmiques... Es fa una insolvència immediata.
immediata. Molt fàcil, no? Quan surt el senyor d'Extremadura o el Montoro dient que es donen els diners que demanen independència i que encara gràcies als seus diners ens ajudaran. Si realment fos així, no l'hem fotut la punta per el cul li agradies. No? Però no ho dic per la xarxa, que si tan bona fos la independència, ai, si tan dolenta fos la independència de Catalunya, ja ens ho hauríem donat. Els mateixos han fatrat, eh? Jo us dic, o sigui, la política és corrosa de forces. Llavors, com podem arrossegar el Parlament cap a la independència? Amb la corrosa de forces saludable, és a dir, que nosaltres tinguem força. Si no, clar, dins de Ciu també hi ha corrosa de forces. Dins de Ciu hi ha, doncs això, des de l'Anna Lleida, la Joan Ortega, els Abertis, els de la Caixa i els d'aquests.